Hola manualista, com estàs? Benvinguda al canal. A aquest vídeo t'ensenyo com faig una pàgina del Junk Journal del gener d'aquest any. És el prompt número 18, que vaig deixar de fer perquè no vaig tenir temps i llavors vaig fent-ho poquet a poquet. I aquest cop doncs mira, he anat gravant el procés i aquí ho tens. Si vols veure-ho, endavant. Gràcies per ser aquí. Aquí començo a escriure amb un retolador transparent, però per embossing, la paraula del prompt d'aquest.
d'aquesta pàgina. Ara hi tiro els pols, la pols aquesta negra, que és perquè es vegi, es queda la paraula. Ho espolso bé. Tiro la pols que sobra dins del potet i ara amb la pistola de calor aplico calor per fondre aquestes pols i així també queda brillant. Jo he fet servir la paraula aquesta com a brillant. Com hi ha altres coses que brillen, doncs les paraules, aquelles decoracions que estan fetes amb una cola amb purpurina, també els cors amb goma eva així brillant, i aquells segells de floretes que també estan fets amb embossing i també li donen un toc brillant. Bé, analista, això és tot. Fins aquí el vídeo d'avui. No tinc més gravacions, no sé si pujaré algun altre vídeo més, si encaixarà algun per ensenyar el que he fet, no sé. Bé, que el cor em diu que segueixi, el cap em diu que no. És un continu, estira i arronsa. Tinc molts vídeos de sortides i així que potser es pengi en un canal que estic començant a fer de sortides i viatges. Quines sortides, quins viatges. Encara no publiquen res, però tinc alguna cosa fet. Ja veurem. Moltes gràcies per ser aquí, gràcies per ser-hi tot aquest temps i fins la propera. Brilleu, brillem.